Amb una multitud de persones donant-los suport, Lluís Guinó i la resta de membres de la mesa del Parlament durant la tardor del 2017 entraven al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, acusats de desobediència al Constitucional. Guinó s'enfronta a prop de 2 anys d'inhabilitació. A les 10 del matí, l'acusació particular de Vox ha retirat l'acusació del delicte d'organització criminal. Durant la seva declaració, ja a la tarda, l'alcalde de Besalú i exvicepresident primer de la mesa conferia un paper relatiu a la mesa. Té un paper molt i molt adjectiu i relatiu. El ple del Parlament és sobirà. El Garrotxí va voler fer gràfica la relació entre la mesa i el ple. I fins i tot, tal vegada amb una imatge prou gràfica, si hi ha algun membre de la mesa del Parlament que vulgui intervenir en el plenari, no ho pot fer precisament des de l'àmbit físic de la mesa, sinó que ha de baixar en l'hemicicle, portar a terme la intervenció i tornar. Jo personalment penso que va ser una experiència absolutament única i que des d'un punt de vista polític els grups parlamentaris que donaven suport al govern, diríem, i per altra banda els grups a l'oposició van fer el que es fa habitualment en els parlaments, que és fer política. Jo personalment penso que aquell dia no va ser en cap cas un dia especialment negatiu pel Parlament. Vam estar moltes hores debatent, que precisament és el Parlament on s'ha de debatre, necessàriament, en lloc més que el Parlament de Catalunya. Guinó va explicar que en cap cas l'admissió a tràmit predetermina l'aprovació de la llei. Durant la declaració se li ha recordat que els membres de la mesa no van signar la llei del referèndum. Guinó ha argumentat que no la van firmar per un tema d'ètica i neutralitat política.